Conseller Vicent Marsà, buenos días, bienvenido. Hola, buen día. Tengo que decirle que, utilizando una expresión coloquial, nuestros oyentes estaban preguntando encima, porque vaya ganas tenían de trasladarle sus dudas e inquietudes para que usted nos pueda dar puntual respuesta en este programa. Molt bé, això és bona senyal, que tenia ni inquietud ni gent de ganes de que ens donem respostes, doncs així estem, per a pues, contestar. Si le parece, sin más dilación, comenzamos sí, ya. Perfecte. Y lo hacemos precisamente con una cuestión que tiene que ver con la llengua valenciana. ¿Cuánto tiempo valora el retraso de un alumno valenciano, véase informe PISA, tasa de abandono escolar, etcétera, con respecto a la media del resto de España, debido a la dedicación del tiempo lectivo para la enseñanza del valenciano, un idioma que no tiene utilidad ninguna en España y mucho menos a nivel internacional? ¿No sería mucho mejor dedicar este tiempo en emplearlo en más horas de inglés, filosofía o matemáticas? Val, primer que res, no compartisc absolutament gens del que està dient l'oient, entre altres qüestions, perquè ell mateix pot revisar l'informe PISA i el que pot veure és que precisament els territoris que tenim llengua pròpia tenim millors resultats, per exemple, en coneixement de castellà que els que no en tenen. És a dir, tindre una llengua pròpia i donar classe en aquesta llengua ajuda a dominar millor altres llengües, i ahí es pot observar perfectament, i en els resultats que hi ha per territoris es veu clarament que els que tenim llengua pròpia, com en nosaltres o altres territoris, després tenim millors resultats en castellà que els que no la tenen, i en els territoris de dins de l'estat espanyol els que tenen una única llengua tenen pitjor resultat en castellà que els que en tenim diversos. Per tant, primer que res, no és cert, al contrari, el resultat millora a mesura que un té més exposició a més llengües, sobretot llengües que estan més, més properes, com pot ser la llengua pròpia. En aquest sentit, estem molt contents de com està evolucionant pel que fa a l'abandonament. Parla també de l'abandonament prematur, no té una cosa res a veure amb l'altra, té més que veure en el tema del propi sistema productiu, de quanta feina hi ha i quants abandonen els estudis perquè tenen feina ràpid, com passava en la bombolla urbanística, i ara ja no passa, i això s'està reduint. De fet, hem reduït moltíssim l'abandonament escolar prematur en aquests 3 anys de govern, s'ha reduït, som dels territoris que més s'està reduint, i la llengua el que està ajudant, com es veu en els resultats de PISA, és a millorar també el coneixement en castellà, com també ajuda a millorar la facilitat per a aprendre llengües, com ens va dir la Comissió Europea, que ens va marcar com a referents a nivell europeu amb la nova llei de plurilingüisme. El que estem fent és referent a nivell europeu de precisament aprendre llengües per a aprendre'n més, més fàcilment. I això passa per posar en valor les diferents llengües que tenim, que és el que estem fent. S'han llegat moltes preguntes sobre oposicions. Esta és la primera. Bon dia. Em diuen Jesús i crida de la Quas. Vaig examinar-me de la prova seu de la Junta el mes de juny i volia dir-li al senyor Vicent Marsà, com votant fins ara de Compromís, que vista la vora, les vora 15.000 peticions de xans i el clamor del professor de l'Escola Valenciana, de la Junta i de tot el món respecte al test les lleis del caos, que és un test científic, filosòfic i del segle XIX, sense cap trellat per avaluar la comprensió escrita, con dia. Volia dir-li al senyor Vicent Marsà que no cal defensar allò que tota la ciutadania està dient, i és molt senzill. Cal l'anul·lació d'aquesta prova perquè no suposa més d'un 10% de l'examen, y aprendré para la segunda prueba. Muchas gracias. Nos hace idea, conseller, de la cantidad de preguntas similares a esta que nos han llegado, referidas a ese test de las leyes del caos. Bueno, això és, si no ho recordo malament, perquè crec que ha mesclat qüestions, és l'examen del CEU, no? el de la Junta, el de la qualificació de la Junta, que precisament vam donar les dades. Ha sigut un nou sistema d'avaluació. El que hem fet és que siga cada dia més comunicatiu i, per tant, que s'arrime més al que es fa en altres llengües, com per exemple quan ens presentem al FIRST en anglès o quan ens presentem altres certificacions, i de fet, aquesta adaptació al nou marc comú de referència europeu, que és el que hem fet en el valencià, fins ara no estava adaptat, ha permès que en esta prova, per exemple, hagi aprovat quasi el doble de gent que aprovaven les proves anteriors. Per tant, la dificultat, jo entenc que a un li pugui aparèixer més difícil o menys, però la realitat és que percentualment ho ha aprovat més gent que en el model anterior.
I per tant, pensem que ha servit per a precisament això, per a posar més en valor la realitat. Que els textos científics són complicats, clar que ho són, però és que en aquest nivell de domini de llengües ho ha de poder dominar també els textos científics i poder adaptar-se a aquestes situacions. Per tant, que és el que diem, que hi ha més gent que ha aprovat. Recordo ara les xifres, no les sé exactament, però crec que era el doble de percentatge que en les proves anteriors de la Junta. I això vol dir que el nou enfocament va dirigit a allò que volem, que és que les persones aprenguin a usar la llengua i no a les excepcions aquelles que hi havia abans, en les que bàsicament pareixia un test de veure qui sabia més excepcions, i no al contrari, sinó a un ús més eficient de la llengua, i els resultats són els que són. Otra pregunta referida a oposiciones. Mi pregunta para Marsa es ¿qué opina usted sobre los miles de opositores suspendidos en la convocatoria de maestros de educación primaria de este año, suspensos de forma injusta por no disponer de tiempo suficiente en su calendario para poder evaluar a todos los opositores? Como bien dijeron en muchos de los tribunales, que se había suspendido por falta de tiempo a la hora de entregar las programaciones. ¿Qué opina usted de ese tema? Gràcies. Jo el que opine són el que les dades tenim, no? I és que van aprovar i van obtindre plaça les 3.000 places que vam ofertar. Això en la resta de territoris, en la resta d'autonomies no ha passat. De fet, s'han quedat vacants centenars de places, i això vol dir que han hagut altres territoris que han suspès molt per damunt de no el que hem fet nosaltres. Nosaltres hem adjudicat totes les places que hi havia, i no és una qüestió de falta de temps. El que sí que és una qüestió que no estem d'acord, i ho hem dit, i això sí que mediatitza l'oposició, és que la prova siga eliminatòria. I això és una de les coses que s'ha queixat molta gent, com per exemple el que estava dient aquesta oient, i és que si no passaves la primera prova ja no podies seguir en la següent, i per tant no es feia una avaluació del conjunt, no? I ho s'està preparant molt de temps, i nosaltres estem d'acord en això, ho vam demanar al Ministeri, i el Ministeri va decidir en el primer instant, en l'anterior govern, que continuarà la prova eliminatòria. No sabem què van a fer, esperem que ho canvien, però això és una potestat del Ministeri. Dit això, de la gent que ha suspès, evidentment es van presentar 14.000 persones, van aprovar, van obtindre plaça 3.000. I la resta, el que estem fent ara, i sé que això és una altra de les preocupacions que hi ha, doncs és... No, nos han llegado decenas de tuits preguntando los operadores suspendidos cuando van a ser incluidos. Perfecte. En la bolsa, porque se dijo que julio o setembre, i estem a final d'octubre. No vam dir julio o setembre, vam dir que estarien dins en la borsa i que estarien la gent que va suspendre perquè puguen anar treballant. És el que estem fent, estem posant-los dins de la borsa, però sobretot hi ha una qüestió que és essencial. Les mateixes persones que estan posant les nòmines de tots els que han aprovat i els que estan entrant a substitucions són els que han de posar en borsa a la gent que es va presentar a l'examen. Per què dic que és crucial el que vaig explicar? Doncs resulta que les borses ara mateix tenen, la de mestres, tenen 5.600 persones dins. I aquestes 5.600 persones estan per davant de tots els que ara introduirem a la borsa. I això què vol dir? Que encara que no estiguen dins de la borsa a hores d'ara, no han perdut cap oportunitat de treball. És a dir, que encara que estiguin dins la borsa, no haguen pogut començar a treballar perquè tenen davant a 5.600 persones. I això és el que hem fet, és prioritzar. És a dir, estaran dins de la borsa, clar que sí, i esperem que sigui quan més aviat possible, quan més pront millor. Però, evidentment, encara que estiguin en la borsa, ara no estarien en opció de treball perquè tenen a 5.600 persones davant. Són 5.000 els que hem d'introduir a la borsa, ja hi ha un equip de gent que ho està fent, però que estiguin en aquest sentit tranquils. Estaran dins de la borsa, però ara no estan perdent oportunitats. Per tant, que no tinguin cap dubte de que van a estar, i que en el cas de que si estiguen en la borsa estarien treballant, estaran ja introduïts, perquè és el que hem prioritzat i el que hem fet dins de tot el treball que ho ha de poder anar prioritzant. Però no s'han quedat sense treball per no estar en la borsa, perquè demà encara tenen aquestes 5.600 persones que ja estaven abans de la borsa i que sempre aniran davant d'ells. Esperemos que se haya aclarado la cuestión para las muchísimas personas que nos han preguntado. Vamos con la siguiente cuestión. Hola, bon dia. M'agradaria saber per què a l'últim borrador per a les oposicions de l'any 2019-2020 han sigut anul·lades la majoria d'especialitats per a professors de música i arts escèniques. Dic anul·lades perquè en anteriors borradors sí que apareixien aquestes especialitats i ja fa temps que van seguint anunciades. La gent ja està estudiant, ja que aquestes especialitats fa 20 anys o inclús més
que no són convocades a la nostra terra. Entonces m'agradaria saber per què han sigut anul·lades aquestes especialitats. Gràcies. Gràcies a vostè també per la pregunta. Primer que res, com hem dit abans, no? Que hi ha gent 3.000 places d'oposició d'infantil i primària és bo, perquè hem donat estabilitat a les plantilles. Ara anem a treure 8.000 places. Són vora 5.000, no arriba, 4.600 per al 2019 i la resta per al 2020 de secundària i ensenyaments de règim especial, que és el que estava parlant aquest oient, ensenyaments de música, d'arts escèniques, i el que estem fent és traient les places d'acord amb els sindicats, és a dir, acordant amb els sindicats quina quantitat de places de cada especialitat. I el que estem fent exclusivament, i això és una qüestió que respon a la seva pregunta respecte a les places d'ensenyaments artístics, precisament el que estem fent és planificar en quin any justet ha d'haver places d'aquestes especialitats. Algunes ixen en el 19 i altres ixen en el 20. Per tant, el que hi ha, i això crec que és bastant entendible, és que les magnituds no són tan grans. Per dir-ho clar, hi ha especialitats que es poden convocar 3 places, perquè hi ha 3 places, no hi ha més. No és el mateix que les que poden convocar 400, que per tant convoquem 250 un any i la resta el següent. No? En aquest cas, si hi ha 3 places, estem debatent amb els sindicats quin és l'any millor per a convocar-les. I si primer fem les que són especialitats de majors quantitats i l'altre any les altres especialitats amb menys quantitat. Per tant, és una qüestió que s'està debatent amb els sindicats i que el que servirà és per estabilitzar les plantilles, que és el que subjau també de la pregunta. Diu, fa més de 20 anys que hi ha especialitats que no es convoquen. Clar, això no pot ser. Això és una falta de planificació brutal, de que no s'han convocat aquestes places. Nosaltres volem anar planificant-les, acordar amb un full de ruta clar i decidir aquestes especialitats, que són 3 places, es convocaran al 20 o al 21, les altres que ne són 5 al 19, i això és el que s'està ajustant, i la immensa majoria que són especialitats més grans, són les que ja hem dit, que són les que tenen aquest acord, sempre passant amb l'acord amb els sindicats, que és el que estem debatent, però sobretot una qüestió positiva, que és estabilitzar les plantilles. Feia anys i anys que feia falta que es feien aquestes oposicions, i això és el que estem fent, anar traient-les en funció de l'especialitat, doncs un any, un altre, i consensuant-ho perquè hi hagi un full de ruta clar que estabilitza, i això servirà per a millorar la docència que fem, perquè els xiquets i les xiquetes, els adolescents, tinguin professors més estables. ¿No? Otra pregunta que nos llega y que ya es un clásico, la de los interinos, que ellos se defienden como los que han mantenido a flote la escuela pública. Usted siempre ha dicho que el 80% de ellos tendrían plaza, una cifra que ellos dudan o ponen en cuestión, sobre todo en los más mayores, los de 50 para arriba. ¿Alguna novedad al respecto? Ah, perdona, pensava que me l'anaven a preguntar. No, no, no. Sí, és precisament un dels criteris que hem posat de cara a determinar les especialitats i el número de places per especialitats en les oposicions de secundària, les aquestes que van al 2019 i el 2020, ha estat mirar quants interins tenim majors de 50 a 55 anys. Segons el número de majors d'interins que tenim 50 a 55 anys, hem calculat amb els mateixos sindicats també participant d'aquests càlculs el número de places que realment podem treure per a intentar que això no afecte a aquestes persones, i per tant ja en la mateixa oferta de places s'ha integrat i sabem exactament quants n'hi ha interins majors de 55 anys i que per tant aquestes places intentem que no estiguen en perill, i això passa per determinar el número total de places. Al mateix temps que tinguen possibilitats d'opositar la gent que no té aquesta edat i gent que està fora del sistema. Volem que tot el món tinga oportunitats, per això són les oposicions. Igualtat d'oportunitats, mèrit, capacitat, que la gent es presente. I això no lleva de fer les coses socialment bé. I per tant, ajustar, que és el que hem fet, per això els números els quadrem un a un, especialitat a especialitat, i diem, mira, hi ha 24 professors interins majors de 55 anys en aquesta especialitat. Doncs bé, traiem este número de places i no un número superior per a poder anar ajustant. Això és el que hem fet precisament en la convocatòria. Enseguida pasamos a las preguntas específicas de centros, pero antes... Hola, bon dia, Marçà. Volia preguntar que com és possible que una persona que tinga periodisme amb un CEU de valencià o biologia amb un CEU de valencià pot donar classes de valencià i jo que tinc una filologia catalana de 5 anys, jo no puc donar classes de valencià perquè estic acabant el màster. Gràcies. Això no és així. De fet, una persona que tinga filologia pot donar classe per davant, evidentment, d'altres especialitats, si té el màster del CAP. És a dir, tota persona que té un màster, el màster de la capacitació pedagògica, està determinada per a poder donar classe en secundària tenint un grau. No? En aquest cas, una persona de filologia i un màster de secundària pot donar classe, evidentment. Si no tens el màster del CAP,
hi ha possibilitat de treballar? Doncs ara també, amb les especialitats que diem de difícil cobertura. És a dir, quan hem substituït i ja s'acaba la borsa, la gent de la borsa no està anant a les substitucions, traem una difícil cobertura, que és una fórmula que hem creat per a poder cobrir les places el més ràpidament possible, i ahí entren totes aquelles persones que tenen els requisits per titulacions. Per exemple, deia, U de Biologia, tenint el CAP o no tenint el CAP, no pot donar classe de València. Això no és així. Una persona de Biologia no dona classe de València. Una persona de Periodisme que té el CAP pot donar València, igual que un de Filologia que té el CAP pot donar València. Si no el tenen, per difícil cobertura, també. És de tant el de Periodisme com el de Filologia, però no el de Biologia, perquè és d'una rama més tècnica i sí que pot donar classes d'altres especialitats, però no de València. Per tant, jo crec que queda bastant clar, no? És a dir, el CAP és necessari per estar en borsa. Quan la provisió del lloc de treball es fa per difícil cobertura, que és quan els xiquets no tenen professor, diem per davant de tot que el tinguen, i ahí poden entrar determinades titulacions. Quines són? Les que es posa en el paper clarament per a cada plaça, es diu, es poden optar a aquestes places els que tinguen aquestes titulacions. En aquest cas de València, doncs una persona de filologia pot optar també, i ha d'estar atent a aquestes difícils cobertures perquè totes les setmanes n'estem traient. Nos quedan poco más de 9 minutos y muchas preguntas. Vamos a juntar algunas de ellas para que tengan una respuesta común. Le invitamos a escuchar estas dos. Señor conseller, ¿le consta a usted cómo se ha hecho la distribución definitiva de plazas por tribunal en las oposiciones de maestros de junio, donde están acumuladas las plazas sobrantes de diversidad funcional? ¿Sabe usted que se ha utilizado un algoritmo diferente en cada especialidad? ¿Sabe que se han presentado recursos que no han sido contestados ni los opositores atendidos pese a haber pedido cita en la Conselleria d'Educació? Vale. Hola, bona esperada. Soc docent a la Comunitat Valenciana i la meva qüestió va referida a l'àmbit de l'atenció a la diversitat. Nomenar que des que es va publicar el nou decret d'inclusió recentment, s'ha vist reduït el nombre de recursos als centres de personal especialitat en atenció a la diversitat, sobretot de mestres de pedagogia terapèutica respecte al curs escolar anterior, inclús no cobrint la totalitat de vacants com en algun centre ocorreix. Val, doncs són dues preguntes diferents. La primera són les que tenen reserva de plaça, té que veure amb la posició. Hi ha una reserva de plaça, per a que els oients no ho saben, quan un presenta un número de places d'oposició, es reserva un número de places per a aquelles persones que tenen diferents diversitats funcionals. No? I aquestes places es reserven fins al moment en què hi ha alguna persona amb aquestes característiques que aprova l'oposició. Si n'aproven dos i hi havia reserva per a 10, les altres 8 ixen i es trauen a la resta, a l'oposició ordinària, per dir-ho d'alguna manera, i això s'assigna a que puguen aprofitar aquestes places persones que han anat per l'oposició ordinària, i això és el que es fa, val? I és el que ajuda a que no es perga ninguna plaça i que tinguin la reserva de diversitat funcional i al mateix temps no es perga si no s'utilitza. I per l'altre costat, no hem reduït, al contrari, hi ha més personal destinat a l'atenció a la diversitat. De fet, hem passat de 83 milions d'euros destinat a personal del PAM, del programa de millora, a més de 100 milions d'euros. Què és el que està passant i què és el que pot ser aquesta persona en el seu centre ha notat? Doncs que hem canviat el criteri d'assignació. Com? Doncs que primer es fa quina és l'assignació de plantilla, l'assignació ordinària, per dir-ho d'una manera, i ara mateix s'estan fent les assignacions extraordinàries. Què vol dir això? Que ens estem adaptant a la necessitat real de cada alumne en cada centre. No diem, este centre tindrà esta plantilla tant si té un alumnat divers o no el té, sinó el que fem és s'assigna una plantilla predeterminada i després ens adaptem en funció dels xiquets i xiquetes, perquè ho entengui la gent. Un xiquet que l'any passat estava en 6è i que enguany passa a l'ESO i que tenia una persona de suport amb ell, no? I aquest xiquet, la persona de suport no se queda a l'escola, se'n va en ell a l'institut. I per tant, quan comença el curs d'infantil i primària, aquest centre té un acompanyament menys del que tenia, perquè no té aquesta necessitat, perquè aquest xiquet se n'ha anat a l'ESO i qui té un mes és l'institut on va aquest xiquet. Què és el que estem fent ara a principi de curs? Per això les dotacions s'estan ajustant. Doncs que de les plantilles reals que hi havia, ara amb les deteccions que es fan durant el curs, que han començat a entrar setembre i principis d'octubre, ja estem assignant més professorat per acabar d'adaptar-lo. I ara, durant el mes d'octubre, aniran arribant més professionals als centres educatius d'acord amb les deteccions reals dels xiquets que ara estan en els centres educatius. És a dir, ens adaptem al xiquet. No és el centre el que ha de fer adaptar-se al xiquet, al contrari. I els recursos van amb l'alumne. I crec que ho he explicat, no? Sí, està clar. Més difícil encara. Tres preguntes juntes. A veure.
Bon dia, conseller. Ens agradaria que prenguera mesures davant de la massificació de l'IES, les alfàbegues de Bétera. És un institut que està preparat per a 500 persones i a hores d'ara en tenim més de 1.200. Només de matí ja són 900 i només tenim una conserge. L'any vinent serà pitjor encara. Atès el baby boom que es va produir en aquests dos anys, potser tinguem encara més alumnat. No podem donar classe en condicions. Gracias. Hola, Vicent. Soy el padre de una alumna de los barracones de aquí de Nàquera. Y nada, era para comentaros simplemente que últimamente veo preocupada a la gente cantando el anillo pa' cuando. Y deciros que y preguntaros que lo que me preocupa a mí es... ¿Y el colegio pa' cuándo? Conseller Marza, mi hija ha sufrido barracones en Nàquera y ahora en el IES les alfabegues de Bétera, masificación. ¿Esta es la educación pública que puede ofrecer a los jóvenes de Camp de Túria? Val, gràcies també per les preguntes, perquè són també d'un caire molt, molt interessant, no? L'anillo pa' cuando, l'escola pa' cuando, comença per l'escola de Nàquera. És una de les obres que vam començar nosaltres, estaven íntegrament en barracons, i precisament ahir va haver una visita al centre i vam estar informant algunes de les famílies que estaven, també a la direcció del centre. Les obres sembla que van bé, i pel que ens diuen la direcció d'obra, al mes de gener pot estar acabada ja, i per tant, durant este curs, quan les famílies decidisquen, podrem ja fer el trasllat i canviar els xiquets ja a l'escola nova. Jo crec que s'ho mereixien i és una bona notícia, no? I sobretot que suma a la resta de centres, els 22 centres que ja hem acabat, els 11 que estan en construcció, els 6 que estan a punt de construir-se també, de licitar-se també, i els centenars de milions que estem ajudant a edificar. Per tant, una bona mostra de com s'està avançant en infraestructures. I pel que fa a Bétera, Bétera just vam tindre reunió no fa massa amb la seva alcaldessa, amb l'alcaldia, i ens van estar explicant. És un problema de planificació clara i dura. A la Bétera fa falta un institut més i una escola més. I això és que no s'ha planificat en els anys anteriors, i això és el que estem abordant amb la solució a llarg. I per tant, s'està treballant amb l'alcaldia, amb l'equip de govern, ja estan en els tràmits de l'edificant per a construir un institut nou que ajudarà a, evidentment, desmassificar l'institut actual, i també estem en tràmits per a una altra escola. Mentre això no arribi, que és la solució a llarg, ja estem actuant. Recordo perfectament quan es parlava en aquella reunió al voltant de l'institut. L'institut, efectivament, té molts xiquets, i el que s'ha fet és... que, per exemple, a primer de l'ESO els xiquets estan entrant, abans la ràtio estava a 30 i ara la tenen al voltant de 22-23 xiquets per aula, per atendre'ls millor. Per tant, podríem tindre a 7 classes a 30 o 9 classes a 22-23. Hem optat per tindre 9 classes a 22-23, ja que en són molts i, evidentment, necessiten un institut nou, almenys que estiguen més oxigenades les classes, no?, i que puguen estar millor. I el que deia dels conserges, del personal d'atenció, n'hi han dos, i ara hem demanat un tercer, perquè precisament vam veure que feia falta i que s'ha de donar solució, i és funció pública la Conselleria de Justícia el que ens l'ha d'autoritzar. Estem segurs que l'autoritzaran i podrem sumar un poc, almenys en el curs, que estiguem millor, no? Que n'hi hagi menys xiquets per aula, que tinguin més personal per atendre, i al llarg la solució és una bona planificació, que és el que no s'havia fet fins ara en els governs anteriors, no? Aún tenemos tiempo, si responde rápido. Estic jo a tope. De otra petición que le hacen. Vale, perfecte. Buenos días, señor Marzá. Soy la presidenta de la AMPA de la Escuela Infantil Pública de Les Rondalles de Valencia Capital. Le hago un llamamiento desesperado porque necesitamos el logopeda que esa consellería aprobó. ¿Cuándo vendrá? Por favor, los niños no pueden esperar más. Muchísimas gracias. Pues ahí contesta igual que hem contestat abans aquell senyor que deia que faltava personal en l'atenció a la diversitat. El que hem fet és l'assignació primera, que ja estan, i ara estan començant a autoritzar-se els que han sigut per deteccions durant el curs. I per tant, espere que arribi en breu, que estigui ja el més pront possible i puguem atendre els xiquets com es mereixen, que és pel qual treballem tots els dies. Bueno, pues hasta aquí era el tiempo, ¿no? La verdad es que después de este maratón yo veo al conseller muy preparado para ir a pasapalabra, ¿eh? Sense problemes, quan vulgueu, farem candidatura, a veure si ens deixen. Sí. Lamentamos que, como siempre, se quedan muchas cuestiones fuera, pero bueno, intentamos agrupar las que vemos que se repiten más. Claro, molt bé. Y atender a muchos oyentes. La próxima ocasión habrá más suerte para otros. Señor Massa, una vez más, muchas gracias. No, res, gracias. Que le vaya muy bien, un saludo. Gracias, salud.